El AVE. No, El AVE, ¿no? TGV. No, és AVE, AVE. Ah, sí? Sí. Espera, a veure el tren només, que es vegi només el tren. Però una mica lent, va ser l'AVE. Ara, pues. Un talgo. És de mercaderies, aquest. I el talgo. I el talgo, sí. Vull dir, la màquina... Talgo. La màquina aquesta. Que proban las máquinas. Va. Un tram i l'altre és... Mira quin té. Aquests són els antics. Aquest és un... Són un ferrobús. No. Aquests són els que surten de plaça... Ah, no. De plaça Catalunya. S'ha aturat. Perquè vindrà un, segurament. No, perquè si veu un, què fa? Estic aquí, bueno, podria ser que ves a la via morta. S'ha de seguir, aquest camí, Va a l'estació. Pues amics de ferrocarril.